L'Ajuntament de Benaguasil ha llançat una campanya junt la Diputació de València i la Generalitat Valenciana en base als 17 objectius a nivell europeu de l'Agenda 2030. El que tratem és de saber quines coses són les que milloraria la gent del nostre municipi per a l'hora de també demanar projectes europeus, de fer accions municipals, poder anar més encaminats a la certesa, a aquesta necessitat real que té la gent. Però què és exactament l'Agenda 2030? En aquest cas, l'Agenda 2030 són una sèrie d'objectius en totes les matèries, tant mediambientals, de sostenibilitat, d'inclusió, que tenim que complir. Entonces, per això, des d'aquest Ajuntament ens hem ficat en marxa per a poder tindre tots els projectes i tots els programes necessaris per a poder complir-ho. Durant tota la setmana hem estat arreplegant les diferents opinions dels veïns i les veïnes del municipi a diferents punts de la població. Me parece fenomenal que se apunte la gent i que diga el que li pareix bé i el que li pareix mal i que el millorarien. Me pareix molt bé que l'Ajuntament de Benaguasil està fent que col·labori molt la gent en tot tipus d'opinions. I això són algunes de les propostes que ens han contat el nostre veïnat per a millorar el nostre entorn. Que m'agradaria que els amos dels animalets tinguin un poc més de compte en les caques, en els pixums i en tot el que fan els animalets. L'arbre que tenim així en l'avinguda el llevaria perquè els cotxes pogueren rodar i d'ahir per avall perquè tots els bars fora peatonal, perquè jo penso que així n'hi hauria més moviment de gent. Intentar fer una associació d'amics del museu per a que col·laboren tots i ajuden acompanyant a l'Ajuntament per a demostrar que el Museu Etnològic de Benaguasil no és una estanteria tancada, sinó aguanta el poble. Com el carrer de Llíria, que s'ofeguen quan plou perquè tota l'olla des de l'ermita, carrer Pedrada per a baix, s'ofeguen i arrepleguen tota l'aigua i tot això ho tenen que millorar. Pense que li fa falta un moviment al poble en el tema del comerç. Jo el que faria és el carrer de l'entrada, de dilluns a divendres, el que és des de la ferreteria cap avall, el faria peatonal.